El recurso educativo que he creado se llama El sonido del barro. Es para infantil, para los más jóvenes. El objetivo de la caja es ponerse en contacto con el arte sonoro y con la escucha. M'ha aportat molt en quant a conèixer el funk com a element didàctic. Havíem treballat en funk, però més de tipus d'exploració. La Casa de Recursos ens ha obert més possibilitats d'experimentació en el so, en el funk i en l'escolta. I m'ha obrit un poc la ment a l'hora d'explorar diferents sonoritats i intentar que els xiquets i les xiquetes facin música amb qualsevol material. A mí siempre me gusta mucho trabajar con niños porque siempre me inspira mucho su curiosidad y su forma de ver el mundo. Por eso también creo que es importante dejarles explorar el mundo y dejarles explorar el sonido. Era molt fàcil vincular el projecte amb els xiquets d'infantil. A nivell curricular, este projecte ha estat present en les 3 àrees que ens marca el decret. Tot allò relacionat en el cos, a nivell sensorial, tota la part d'exploració i després tota aquella part més creativa. Que en aquesta etapa és el que estem treballant a diari. Entonces, en la caja tenemos objetos para escuchar y objetos para hacer sonar. El que és la base de la caixa és un xilòfon amb les plaques de ceràmica, un ceramòfon, que es diu. Aquí tiene una cuerda de guitarra, la cual también se puede tocar. Hay unos cascabeles de cerámica que también se utilizan para los ejercicios y los juegos para escuchar. Luego hay diferentes objetos para hacer sonar, como canicas, las baquetas, también hay un arco y objetos para escuchar. Entonces también hay recipientes, los cuales se pueden colocar alrededor de las orejas y también hay un tubo de barro para escucharlo cuando está en contacto con el agua y, por supuesto, y muy importante, la guía. En la guía se explica diferentes formas de cómo se puede producir sonido y la guía tiene 4 fases. Dona molta llibertat per a que tu, en cada moment, segons com està l'alumnat, pugues fer unes experiències o unes altres. I em pareix que està molt ben estructurat perquè primer comença treballant l'atenció y la concentració y escucharse los unos a los otros, pero también escuchar al sonido ambiente con la idea de que todos los sonidos son parte de una composición eterna. Després passa a una part més manipulativa, on ja treballem amb el funk. En el que se explica todo el proceso del barro, desde recolectarlo hasta prepararlo, secarlo. Relaciona el llenguatge sonor en el llenguatge plàstic. Modelant un instrument, arribem a escoltar la terra, a escoltar el funk. Es una forma de conectar con el material, pero también conectar con el medio ambiente. I també hem creat els nostres propis sons, en instruments que hem creat en materials quotidians. Ir en busca de objetos los cuales suenan, convirtiéndolos en pequeños instrumentos. Para después, en la 4ª fase, en la que los niños jugarán, tocarán juntos con los instrumentos que ellos han encontrado y han creado, utilizando partituras gráficas, pero también al final invito a los niños a crear sus propias partituras para luego tocarlas. Posar-li so a aquestes imatges. Per a mi, el moment més xulo ha sigut aquest moment en el que ells descobreixen que el funk de veritat té so. Escoltar el funk és el que més m'ha agradat. Un poquet diferent. Molt estrany. Fa bambolletes, al mar, a l'aigua, al ventilador, el sol, l'arena i la pluja. El que més m'ha agradat és a fer son en les cascabells. Estos sonen musicals. Ting, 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 como a pedra cuando la tires. Fer tasses i fer pols. També m'ha agradat lo de tocar. Ha sigut impressionant per als xiquets perquè els fascinava escoltar com sentien el funk. M'han paregut molt interessants els jocs que es proposaven en la caixa,
com per exemple els cascavells de ceràmica, el joc del silenci o el joc de l'endevinador i el lladre. Que amagar les cascavells darrere d'algú i el que està al mig té que endevinar-les. Han gaudit moltíssim en les experiències, tant del contacte més sensorial en la matèria, com en aquelles que han sigut més de joc, on han tingut que participar d'una manera més activa. Y tocar juntos, hacer música juntos es algo muy social y estar en contacto con la cerámica, se desarrolla el tacto, pero también escuchándolo es como sí, una experiencia completa. Jo crec que el so del funk ha vingut per a quedar-se. I poder continuar jugant en la caixa i en les propostes que són, en realitat són infinites.